coses. L'últim ponent d'avui, qui tindrà l'última paraula és en Toni Castellà, que ja sabeu que és el secretari d'Universitats i Recerca, que és en gran part responsable d'aquest sistema d'incentius que ens fa pensar i executar la recerca d'una manera diferent que en el nostre entorn, i que potser ens voldrà afegir alguna cosa. No et presento massa perquè ja tenen la mini bio i a més et coneixen molt, molt, molt. Tota la teva audiència, Toni, gràcies. Molt bé. Bé, gràcies, Arcadi. En qualsevol dels casos, en primer lloc, ara esmenaré una mica el Xavier, perquè hauríem d'equilibrar l'interès de tots els que estem a la sala d'anar a menjar, d'anar a dinar, amb el meu interès de fer la cloenda, i per tant ho executarem en termes del dictador que diu que el bé comú és que m'heu d'escoltar i us heu d'esperar a l'hora de dinar. En qualsevol dels casos, felicitar la comissió, felicitar INECA, crec que és una molt bona iniciativa, i fer-ho des de la perspectiva de recordar, al final, l'institut és el think tank d'un partit, que és Unió Democràtica, i per tant, com a think tank, dedicar unes jornades com aquestes a ciència, crec que són rellevants per tota la gent que militem, o que estem aquí i militem en un partit. Per què ho dic? Perquè a l'hora de prendre decisions, i ara en parlarem una mica, la ciència, avui hem tingut una mostra de diferents àmbits de la societat i diferents reptes que té la societat, amb quines respostes es pot donar des de l'àmbit de la ciència. Dins de tots els decisors que hi ha en una societat, hi ha uns molt rellevants, que al final és la decisió de la gestió pública, la decisió els decisors polítics. NYU va fer un estudi l'any passat que definia que a l'administració americana els congressistes, només hi havia un 5% de congressistes que prenien decisions en funció de l'assessorament científic que tenien. I que si saltàvem a l'administració americana, això pujava fins a un 40%, però aquest 40% ho definien com a crític. És a dir, era una crítica que només un 40% de les decisions del decisor polític en l'administració americana es prenien amb assessorament científic. No m'atreveixo ni a pensar en quin percentatge això passa en el Parlament de Catalunya o les Corts, o en quin percentatge prenem decisions. Dic prenem, incloc a l'administració pública. Però sí que és veritat que, dit això, jo recordo l'any, hauria de ser l'any 2000, l'Andreu Mascolell ens va encarregar uns quants a l'intentar dissenyar el que podria ser una comissió assessora de política científica del Parlament i, a més, que formés part d'un àmbit europeu en el qual aglutina totes les comissions assessores de ciència i tecnologia dels parlaments. De fet, això va quallar l'any 2005 i és una realitat en aquests moments. I, de fet, podríem dir que tots els estats europeus tenen en els seus parlaments comissions assessores de ciència i tecnologia, menys l'estat espanyol. És l'únic país de la Unió Europea que no en té, sí ho té el Parlament de Catalunya i, a més, forma part de l'àmbit europeu. Dit això, aquesta és la part positiva, la no tant és que aquesta comissió, recordo que la primera activitat va ser, alguns recordareu, va haver una iniciativa legislativa popular sobre la prohibició de transgènics i la prohibició de recerca, de fer recerca a Catalunya en l'àmbit de l'agrogenètica. I això va ser una iniciativa legislativa popular. Va haver un encàrrec a la Comissió de Ciència i Tecnologia, es va encarregar a diferents àmbits de coneixement i el dictamen final va comportar que la majoria de grups parlamentaris, alguns canviessin les seves posicions, si voleu, molt condicionades a tòpics, i es tombés aquella llei. Allò era fàcil perquè no venia de cap grup parlamentari. Era una iniciativa popular. La segona decisió que es va encarregar és anem a analitzar si té sentit o no cost-benefici, si recordeu la limitació dels 80 per hora a les entrades de Barcelona. I aquesta va ser la segona proposta. Mai va prosperar ja. No va haver encàrrec. No va haver encàrrec perquè aquí sí que hi havia una connotació política. Només faig aquesta aproximació perquè crec que és bo, ho relacionava en el fet dels que militem en un partit, que prenguem consciència a l'hora de també prendre decisions en l'àmbit de la gestió pública que tingui que veure diguem-ne, amb l'aportació que se'ns fa des de tots els àmbits de la ciència. Què és el que intentaré explicar-vos
Intentaré fer-ho ràpid, dit el que he dit abans. A mi us faré una aportació que, a més, a sobre em va demanar l'Arcadi que fes una aproximació d'una mica, un resum de conferència que jo ja vaig fer al Born, per tant, alguns de vosaltres ja m'heu escoltat, així que tampoc podeu anar a dinar, us aguanteu i m'escolteu també, estem entre amics, però és una mica l'aproximació molt ràpida. Defineixo Catalunya i la revolució del coneixement, és si podem estar d'acord o no en que en el món es parla de revolució del coneixement, no exactament amb les dimensions del procés de revolució industrial al segle XIX, faré l'aproximació i si això és així, on estem Catalunya i quin sentit té. De fet, és contestar allò que deia a l'Arcadi. Jo us explicaré que estem molt bé en ciència, però en termes de ciutadà està molt bé en ciència, doncs per l'aportació a l'avanç del coneixement de frontera en el món està molt bé, però per un ciutadà català en concret, en el qual destinem diner públic, doncs hem de poder explicar i per què serveix això. I a mi què, si no? Comencem, per tant, amb una definició de coneixement que té a veure amb el que deia l'Arcadi, què fan els científics. Al final és el poder entendre i explicar la realitat del que ens passa en tot el nostre entorn. I aquest és el repte més important. I si pensem en la història de la humanitat, i per això posava algunes de fotografies, l'avanç de les civilitzacions, l'organització social en el món ha vingut molt condicionada amb quina és la generació i el control de coneixement per les diferents societats. I fins i tot quin és l'equilibri de poder entre les civilitzacions des del punt de vista de la generació de coneixement. Si fem un salt endavant, en Xavier ens parlava de la revolució industrial, des del punt de vista tecnològic, tot el que va impactar en termes de les relacions socials a través del canvi de model econòmic, però des del punt de vista només tecnològic hi ha una cosa interessant. Els historiadors en economia ho posen, diguem-ne reiteradament com a exemple. Els orígens dels orígens, Catalunya és dels pocs llocs del sud d'Europa que s'incorpora ràpidament en el procés de revolució industrial i, de fet, és l'únic territori europeu que a l'inici de l'inici s'incorpora sense tindre un recurs natural com el carbó. De fet, el que fan aquells inicials burgesos en aquell moment és el que s'estava fent en termes generals, començament amb el vapor, doncs es feia amb els molins i la tracció de l'aigua. Com es podia fer de qualsevol manera, però en qualsevol dels casos lo interessant és que en aquell moment en sigui paral·lel que el procés de revolució industrial a Catalunya vingui relacionat amb tot el procés de renaixença, la recuperació de la mancomunitat, el catalanisme polític. Per què ho relaciono? Probablement, i apuntava el Xavier, aquella necessitat d'un procés d'organització del treball diferent feia necessari també estructures de govern diferents. I veníem a una situació d'un estat molt depenent de l'àmbit colonial, un imperi al final, que estava en plena crisi de pèrdua colonial, es produeix aquest procés a Catalunya i d'alguna manera es relaciona, i és poc rigorós el que dic de relacionar o condicionar una cosa a l'altra, però la realitat, el fet, és que hi ha un procés en el qual neix el catalanisme polític que va molt més enllà senzillament d'una reivindicació herdiana, identitària o de més, sinó d'organització. Jo a vegades dic que més endavant, quan pensem en l'actual Generalitat, de fet, en molt pocs anys la Mancomunitat va dissenyar exactament tot, quasi bé el que es pot dissenyar. Tot el que tenim ara com a realitat d'administració pública, d'alguna manera va ser pensat en l'època d'en Prat de la Riba. Tant, és un salt important en aquell moment. Me'n vaig, dius, segle XXI, i sent poc rigorós, però amb una idea intuïtiva, què ens ha estat passant en aquests últims 10 anys des de la perspectiva econòmica, i diem la crisi econòmica. I és agosarat el que dic davant d'alguns economistes, especialment en Xavier, però alguns altres que esteu per aquí rellevants. Només molt intuïtivament, dit aquests últims 10 anys, probablement
el creixement que hem tingut causes exògenes però amb problemes domèstics també. I en termes dels problemes domèstics hem tingut un creixement probablement amb una economia no prou oberta, molt depenent del mercat domèstic, molt depenent de la despesa pública i amb sectors de poc valor afegit que feien molt detractors. El tòpic és la construcció i el turisme. Deixeu-me que digui allò dit això, que el turisme que no ens el toquin. És a dir, com a sector, aquest, diguem-ne, és rellevant pel nostre país i que així continuï, però l'efecte del tirón de la construcció ens ha comportat una problemàtica domèstica afegida a la crisi financera internacional. I a partir d'aquí recuperem una mica la idea de la declaració de Lisboa ara fa 12 anys. A nivell europeu, la declaració de Lisboa definia que Europa, si havia de ser competitiva, doncs difícilment ho seria més per organització del treball o costos del treball, sinó hi afegia, a més, la capacitat del valor afegit. Això del valor afegit és molt ampli, però, diguem-ho col·loquialment en termes d'innovació, fer allò que ningú fa, fer-ho els primers o fer-ho millor. Allò es va declarar per tota Europa, o allò estàvem d'acord fa 12 anys, és discutible quina evolució ha hagut fins ara. Però sí és veritat que hi ha alguns països els quals se n'en surten millor amb allò que en diem amb bases industrials o amb economies amb una part del sector industrial potent amb base intensiva en coneixement o en valor afegit. I la primera aproximació és que el coneixement es genera en molts àmbits de la societat, però nuclearment es genera tant a la universitat com en els centres de recerca, i la recerca és la condició necessària per generar coneixement. El coneixement també es pot comprar. Si el compres no et fa tan competitiu, ho ets si el generes. Tant, la primera condició necessària i gens suficient, però sí necessària, és el nivell de recerca. I el nivell de recerca de frontera. I alguns, els que no estigueu en l'àmbit de la ciència, a vegades sentim d'entorns també d'empresa, perquè no dir-ho així, és important tindre o pensar en generació de ciència més aplicada i no tant ciència bàsica. En el món això és, quasi us diria, una bajanada. És a dir, no existeix aquesta divisió. El que existeix és bona ciència de frontera. Ciència de frontera vol dir ets rellevant i ets el primer, i si això és així, sempre serà aplicable. No existeix la ciència aplicada sense la ciència de frontera. No s'esdevé això. Us parlaré més endavant d'algun país, un dels tòpics a vegades a trencar, i això espero que ningú ho tuitegi i no tingui un conflicte, no faig broma, però fa poc vam estar una delegació d'alguns de nosaltres, el Pep hi era a Israel, i la primera aproximació que ens van fer és que un país tan innovador, diríem com Israel, ens deia que considerava que a Europa el sistema més ineficient d'innovació era el del País Basc, quan a vegades el tenim al cap com un dels més referents. Des de la perspectiva de que, en tot cas, la seva aproximació és que el País Basc el que havia fet hàbilment és, a través del que anomenen polítiques d'innovació, injectar o fer política industrial de subvenció a l'empresa, independent, que això no comportava directament una competitivitat des de la perspectiva de valor afegit o de creació de producte. I si mirem el sistema en el País Basc, la generació de coneixement és molt limitada. I des d'un altre punt de vista pensar que no trobarem cap entorn al món, cap, si pensem en llocs dinàmics com Califòrnia, Israel, Boston, Corea, no trobarem cap lloc al món que tingui una part de la seva indústria molt innovadora que no vingui relacionat amb tindre sistemes de recerca molt avançats. Perquè al final, amb exemples concrets, tomàquets. Això són els tomàquets cherry, els tomàquets cherry sweet, el tomàquet cherry que coneixem normalment. Crec que sempre el poso com un bon exemple. De fet, aquesta és una varietat que venia ja del Perú i que es cultivava 100 anys enrere, però als anys 70 a la Universitat de Jerusalem, dos investigadors en el seu grup de recerca d'agrogenòmica estaven senzillament
entenent, com deia l'Arcadi, intentar entendre per què diguem-ne, aquesta raça era més dolça, més resistent i quina capacitat tenien de condicionar-ho. Quan l'Àngel ens parlava en termes biològics més humans, és aplicable, lògicament, tot l'àmbit de modificació genètica des del punt de vista agrònom, en aquest cas. Ells estaven intentant entendre fins que, més enllà d'entendre, són capaços de condicionar i aconsegueixen un tomàquet cherry diferent al que es cultivava, molt més dolç, molt més resistent i, per tant, molt més productiu. La conseqüència d'això a dia d'avui, l'any passat ens donaven les dades, just l'any passat la Universitat de Jerusalem amb royalties segueix ingressant 100 milions de dòlars, està a una mitja de 100 milions de dòlars anuals pels royalties dels tomàquets cherry. Estàvem amb ells i et deien, vostè cada vegada que es menja un tomàquet cherry, doncs una centèsima part d'allò va en els ingressos. De fet, el model és 100 milions per la universitat, dels quals 50 van a la universitat, 50 van als dos investigadors. Els dos investigadors estan ingressant una mitja 50 milions de dòlars l'any. De fet, també una cosa divertida tot plegat és, això pots dir, bueno, doncs aquest és un exemple d'un bon impacte econòmic d'una recerca, torno a dir, que això és important de pensar-ho, ningú s'estava plantejant vull aconseguir un tomàquet d'aquesta manera. Estic intentant entendre per què aquest tomàquet és diferent i com el puc condicionar. I a partir d'aquí algú després pot interpretar que valoritza. Lo interessant d'aquest exemple és que aquest impacte és fort, però per la Universitat de Jerusalem i per l'investigador. La segona part de tot plegat és que, a part de l'aplicabilitat en altres àmbits hortalisses, Israel és un dels productors de llavors o ha desenvolupat una indústria de llavor molt i molt important. Per què? Perquè la pregunta bàsicament és intenti. Recordo una conversa, els deien, bé, quan et deien, quan vostè es menja un tomàquet estem ingressant diners, i mentalitat llatina meva, en tot cas, és bé, dels autèntics, d'aquests, no dels que produeixi algú altre. La resposta va ser no, ni ho intenti. És a dir, del tomàquet cherry sweet, intenti vostè agafar aquest tomàquet, secar les llavors i plantar-les, que no sortirà absolutament res. Només la primera vegada. Per tant, en el desenvolupament, van acabar desenvolupant un tomàquet que, a més, no es reprodueix. Has de comprar cada vegada la llavor originària. I això ha desenvolupat a Israel, en aquest àmbit, una indústria de la llavor molt i molt rellevant. Segon exemple, me'n vaig aquí a Castelldefels, Institut de Ciències Fotòniques. Per tant, fan fotònica. Això és depilació. Què és el que estan desenvolupant? Doncs algú que està treballant senzillament amb quina és la capacitat i relació d'impactar llum a nivell nano, en microcàpsules, si som capaços amb algun material escalfar-lo a suficient temperatura amb què discrimini altre tipus de materials i impacti l'escalfor. Més o menys, si ho vaig entendre, aquesta és l'aproximació. I senzillament s'estava investigant sobre això, no sobre depilació. Però a partir d'aquí, algú del seu entorn pensa, si això és possible fer-ho, doncs potser podem dissenyar unes microcàpsules que s'adhereixin als cabells, que impactant la llum s'escalfin i el que facin és cremar el cabell. I llavors algú preguntarà per què? Perquè això és el que permet la depilació dels cabells blancs o rossos, que en aquests moments en el món és impossible. I la depilació en aquests moments només és possible dels cabells foscos. No hi ha ningú que tingui cabells rossos o cabells blancs que pugui anar a cap botiga d'aquestes de depilació i es pugui depilar des de la perspectiva de fotodepilació. Bé, estan en fase clínica. Si això surt i surten els primers, pensem en el potencial econòmic que té el fet de desenvolupar un producte de depilació sobre un àmbit que no es pot fer en aquests moments. Torno a la mateixa aproximació. Qui estava investigant a l'ICFO tenia l'encàrrec de dir escolti'm, investigui'm com és possible fer fotodepilació amb cabells rossos. No, no s'estava pensant en això. S'estava pensant en com s'era capaç d'impactar, en aquest cas,
amb un material que s'adheria amb un altre i, per tant, discriminar l'escalfor quan podia pujar la temperatura. La conseqüència és aquesta. I me'n vaig de l'àmbit local a l'àmbit internacional i l'últim és, això és el projecte del reactor de fusió nuclear. Aquest probablement és el projecte d'esforç col·lectiu després del programa Apollo més gran que hi ha en el món respecte a la capacitat d'aconseguir la fusió nuclear. I aquesta sí que és molt dirigida. Malgrat, en el fons, és el que és teòricament en l'àmbit de la física possible, veure si ho podem realitzar de veritat. Si això és així, probablement solucionem el problema energètic al món i l'impacte que té respecte a les relacions econòmiques i de desenvolupament que pot haver en el planeta. Per tant, la primera aproximació és l'impacte que té respecte a una economia o una societat el fet de generar coneixement és molt i molt rellevant després com a ciutadans en el nostre dia a dia. I com estem a Catalunya? A Catalunya tenim un marc de generació de coneixement important. Per anar ràpids, el més rellevant, les 12 universitats, els 47 centres de recerca i les 3 grans infraestructures. És una xarxa de generació de coneixement que fa que 45.000 persones treballen en l'àmbit de recerca, desenvolupament i innovació a Catalunya. 45.000 comença a ser un nombre realment rellevant. I tota aquesta gent, quin nivell de producció científica està tenint? Dades a vegades poc conegudes. Som el 0,1% de la població al món i publiquem, la nostra producció científica és l'1%. 10 vegades més del que se'ns suposa per població. Seria difícil trobar qualsevol altre àmbit de la societat en la qual el grau de productivitat sigui tan alt. Lògicament, si ens en anem, estem parlant del món, si ens en anem a nivell d'Europa, doncs aquest rati baixa, perquè lògicament Europa és molt més competitiva, però som a l'1,5 i fem el 3% de la producció europea. Anem a qualitat. Una cosa és el nivell de producció que fas i l'altra és, hi ha un indicador de la qualitat que té a veure això és l'IRC, no és Esquerra Republicana. No, perquè he vist alguna cara, no és Esquerra Republicana de Catalunya, és el European Research Council. Això és la European Research Council, aquest és els fons europeus del programa Marc i això és el Plan Nacional de Fons per la Recerca. En la recerca, com molts sabeu, i altres potser no sabreu, existeixen els fons competitius i en termes europeus vol dir que això és interessant, el diner europeu no es reparteix per equilibri territorial, ni es reparteix pels nivells de renda, es reparteix a les persones o als grups de persones. Es reparteix, diguem-ne, sense identificacions nacionals ni d'estat. I quan això és així, això són els diners que arriben a l'estat espanyol. Els diners que reparteix el Consell de Recerca Europeu, el 51% dels diners que arriben a l'estat espanyol es queden a Catalunya. No deu haver cap altre àmbit de captació de fons que el rati sigui tan alt. 51% des del 7 al 13. Amb dades just de l'any passat estàvem al 56, Pep? Crec ja. Vull dir, hi va de pujada. Si ens en anem als fons europeus, que no són el Consell de Recerca, la diferència entre un i l'altre, per entendre el que vindré a dir, és el nivell d'exigència. El nivell d'exigència. Els fons del Consell de Recerca Europeu són molt més exigents en termes d'excel·lència científica que el programa Marc europeu, aquí captem el 29, i menys exigents encara són el Pla Nacional espanyol, que en captem el 20. Quina relació vull fer jo aquí? Contra més competitiu i més difícil és el programa, per entendre'ns, més diners capten els nostres científics a Catalunya. Si ens en anem en el nostre sistema, tenim un sistema, després m'hi referiré, dual, universitats i centres de recerca. En el sistema universitari tenim, això són rànquings i els rànquings són molt discutibles i per tant són indicadors només, però almenys ens orienten si estem molt malament o estem relativament bé. Tenim només una universitat amunt dels rànquings.
i en aquest cas en productivitat científica entre la 60, la número 60 al món és la Universitat de Barcelona. Aquests són més interessants. Hi ha rànquings ara que analitzen universitats de menys de 50 anys. En tenim 4 entre les 100 millors al món i tenim 2 entre les 200 millors al món amb 2 dels rànquings. Universitats de recerca n'hi ha 30.000 al món. Per tant, està entre els 200, entre els 100, en base a 30.000 universitats al món de recerca, no està malament. Però aquí ja vindré a fer la primera aportació, és a dir, el nostre sistema universitari depèn molt del marc legislatiu espanyol. No hem pogut desenvolupar a Catalunya un sistema universitari propi. No l'hem pogut desenvolupar. Sí hem pogut desenvolupar a Catalunya un sistema de centres de recerca propi. Aquí tenim competències absolutes i hem pogut construir un sistema de governança diferent. A vegades sé que hi ha polèmica entre universitat i centres de recerca. No estic fent aquesta aproximació. Estic dient, aquí no hem pogut decidir 100%, és a dir, no ens hem pogut ni equivocar. Aquí ens hem pogut equivocar, vam decidir fer un disseny determinat i els resultats, us poso 3 exemples que són molt rellevants. Això són rànquings, el primer és el CIMAGO, el CRG, el Centre de Regulació Genòmica, el situava en la 9a posició entre els 100 millors centres biomèdics del món. Aquest és l'Institut de Química de Catalunya, l'ICIC. Aquest és un rànquing fet pel Max Planck Institute. Els que no ho coneixen, el Max Planck és el sistema de centres de recerca alemanys, que ells elaboren un rànquing del món, i situen l'Institut de Química l'any passat el van situar com el primer del món. I l'Institut de Ciències Fotòniques, en física, el van situar també l'any passat com el primer al món. És molt difícil trobar alguna institució a Catalunya que en un moment donat et diguin que són els millors del món. I torno a dir, i en un altre rànquing sortirà una altra cosa, però és un bon indicador que estem molt bé. Després m'hi referiré a qui sí hem pogut decidir. I quan parlem ara que, diguem-ne, està molt de moda parlar d'estructures d'estat, jo dic que aquest és un bon exemple d'estructura d'estat. Quan dic estructura d'estat hem tingut llibertat per decidir exactament com volíem fer el model. I els resultats són molt i molt bons. En producció, és a dir, fins ara hem dit captem diners, produïm molt, però a més produïm en qualitat. També us dono un indicador de molts. I lògicament, Nature i Science, les publicacions bàsicament són en l'àmbit de ciències i de ciències experimentals, però és un bon indicador. Fixeu-vos, aquest és un estudi d'articles publicats a Nature i Science en aquest període 2008-2012, per milió d'habitants, sempre proporcional. Israel 33, Catalunya 32, Alemanya 22, França 18, Espanya 10, però 10 per l'aportació catalana. Si traiéssim l'aportació catalana, Espanya estaria amb 6 articles per milió d'habitants. Ens hi situem a 32, a un mateix nivell d'Israel. I en aquest cas, en termes absoluts, Israel té 7 milions d'habitants, per tant, la comparació està molt bé, també. És poc conegut que estiguem en productivitat a aquest nivell en Papers and Nature Science per sobre de països com Alemanya o com França. Per tant, és molt i molt rellevant. Qui està millor al món? Estats Units. I als Estats Units, quin és el seu rati? 45. 45, però 45 no està tan lluny d'on estem. Faig trampa dient això. És la mitja d'Estats Units. Si ens anem a entorns com Califòrnia, estan sobre els 90 i un entorn com Boston superen els 100. Però això és el millor de lo millor de lo millor del món. El que vinc a dir és, amb estàndards europeus, Catalunya està molt bé. Aquesta és una altra dada que sempre trobo interessant. Abans us he dit, captació de recursos del Consell de Recerca Europeu. En la captació de recursos, si no ho faig en termes absoluts i ho fem en relatiu per milió d'habitants, la capacitat dels nostres científics de traure diner europeu del Consell de Recerca per milió d'habitants ens situa en la segona posició de la Unió Europea. Només tenim els Països Baixos pel davant. Fixeu-vos que en el marc europeu l'àrea de recerca, en termes de repartiment dels diners, també inclouen 2 països que no són de la Unió Europea, que són Israel i Suïssa, que són els primers. Tant Suïssa és el primer, Israel el segon, Països Baixos i ja ve Catalunya. Tant aquí sí que és una posició molt productiva dels nostres científics situar-se en una posició d'aquest tipus.
I aquesta és una dada també interessant. Aquesta és una convocatòria que treu també el Consell de Recerca Europeu per prototipatge. Què vull dir? Per fer prototips. I aquesta comença a ser la resposta. A part de ser molt bons en termes de ciència bàsica, a més, els nostres científics són bons quan competeixen per allò, buscar amb quina idea es pot valoritzar i acabar fent un prototip, doncs també. Perquè aquesta és una dada de quines concessions han hagut de científics que tenien assignacions del Consell de Recerca Europeu per acabar fent prototips que puguin arribar al mercat. I això ja no és proporcional, és en números absoluts. En números absoluts estem molt a prop, diguem-ne, fixeu-vos quan ens comparem amb països com França, de dimensions molt més grans en termes absoluts. Per tant, estem molt bé amb ciència. Per què ha passat això? És a dir, per què som més bons? Doncs bàsicament, i anant molt ràpidament, perquè fa uns 10 anys es decideix fer algunes coses. Bàsicament, polítiques de talent i, com us deia, el foment dels centres de recerca. Tenir grans infraestructures i sí vam fer una llei d'universitats de Catalunya que dins del marge que teníem, del poc marge, vam desenvolupar la idea de la figura del professorat contractat que trenca una mica amb la visió que deia el Xavier del civil servants, del funcionari. Però aquí, amb universitats, teníem el marge que teníem. No tenim marge de constituir una estructura de governança. Amb centres de recerca, sí. Perquè ens entenguem en dos exemples. De fet, el sistema de centres de recerca i la idea del talent, amb ciència, pels que no sigueu de l'àmbit, funciona bastant com la política holandesa del futbol, o com el que seria el Barça en aquests moments. Escolti'm, tinc l'instrument que és el club, tinc una bona cantera, la qual intento, a mesura que em pugen, repartir-los pel món. I a la vegada que faig això, fitxo gent molt bona que, barrejada amb la gent que m'ha anat fora i m'ha tornat, em fa tenir un equip molt competitiu. Doncs això és el que fan els centres de recerca. Fundacions públiques, amb gestió absolutament autònoma, on no hi ha funcionaris, on el 50% dels seus investigadors més o menys de mitja són internacionals, on els nivells de rotació són molt alts i on hi ha, sobretot, processos d'avaluació amb conseqüències. Tots ells en comitès externs a la seva direcció que els avaluen sistemàticament tant a la institució com en els propis grups, tant en els propis científics. Això ha comportat, diguem-ne, els resultats que heu vist abans. Per això jo sempre dic que és això, el model de governança dels centres, jo sóc dels que penso que si tinguéssim capacitat legislativa, si fóssim un estat, ho aplicaríem a les universitats. I probablement el potencial seria molt més gran. Serra Húnter, que us poso aquí, és un intent petit d'impactar dins de la universitat en aquest model d'intentar incorporar i retenir talent en processos oberts i en processos amb avaluació amb conseqüències. I CREA ha estat el gran programa d'atracció i retenció de talent. Abans ho comentava el Xavier, la Mariona, que la teniu aquí, ha estat un dels esprits des del seu inici d'aquesta fundació i és un bon exemple de gestió pública. I CREA gestiona en aquests moments els contractes d'uns 246, són ara, sembla, investigadors, amb tot el seu pressupost i tota la gestió, amb un equip de 5 persones, Mariona, sí, 4, 5, 5 persones, amb 5 persones. Llavors, només 2 dades en termes de mentalitat pública. Què vol dir això? Què ens costa i crea als ciutadans? El sou, bàsicament el sou de cada un dels 247 investigadors, i poca cosa més. Només paguem això, diguem-ne, com a pressupost. Cada un d'aquests investigadors, de mitja, capta 1 milió d'euros i de mitja contracta a 7 persones. Per tant, com a eficiència, allò d'anàlisi cost-benefici per una política pública, un sou públic ens permet atraure 1 milió d'euros de mitja i crear 7 llocs de treball. De fet, en Xavier alguna cosa ha fet referència, és així, els investigadors i CREA, d'allò que us deia abans del Consell de Recerca Europeu, capten 247 investigadors
més diners del Consell de Recerca Europeu que els 14.000 investigadors del Consejo Superior de Investigaciones Científiques junts. 247 persones capten més diners que 16.000 junts fent ciència. Per això és molt important la referència que feia que, a part de parlar de diners i de pressupost, és molt important com es dissenyen els instruments. I en aquest cas tenim un instrument extremadament eficient quan hem pogut decidir com a Catalunya. Per tant, ara, què és el més important, jo crec, com a repte per la nostra societat o el nostre país? Tenim un bon model de ciència 1, 2, perquè allà on hem pogut decidir ho hem fet bé, no és allò de ni millors ni pitjors, sinó millors, ho hem fet bé. Ara, quin és el repte? Això és molt petit, només no us demano que us fixeu aquí, és una comparació entre Catalunya, Israel i Dinamarca. Mirem-nos Catalunya i Israel, i ho dic pel següent, és a dir, Catalunya i Israel, anirem mirant totes les dades de captació, de producció científica, de captació de diners, estem molt igualats. Molt igualats fins que arribem aquí baix. Startups, producció o capacitat de generar empreses de base de coneixement. Són empreses generades en base al coneixement que genera el país. Aquests dos països generen més o menys el mateix coneixement, Catalunya en té 280, Israel 4.800. Bé, aquest és el repte ara. I dic que aquest és el repte ara. Hi ha molt debat sobre no ho sabem fer, ho hem fet malament, no és que arribem ara. És ara que tenim una massa crítica suficient. El repte serà si a partir d'ara ho fem bé o ho fem malament. Però Israel aquest nivell científic ja el tenia als anys 80. Nosaltres ho hem fet en els últims 20 anys. Per tant, ara arribem, o sigui, ara els agafem amb ells. Ells fa 20 anys que estan construint tot aquest procés de transferència o de creació de nova empresa. Una cosa interessant d'Israel quan es parlava amb ells és quan en els anys 80 ells tenen un disseny de país molt basat, molt similar al nostre, petita i mitjana empresa, molt autònom, i a la pregunta de, per tant, vosaltres com veu generar que la recerca, per tant, impactés en la innovació del teixit industrial, la resposta és ni ho intenteu, no ho vam fer. No ho vam fer. Ells et diuen, el que vàrem fer, perquè, perdoni, vol fer vostè d'empresari des de la universitat, vol fer d'empresari des de l'administració pública, vol que un científic li expliqui amb una pime què ha de fer o no ha de fer, doncs ni ho intenti. El que vam fer bàsicament és quan t'ensenyen les dades actuals et diuen, miri, el 25% del meu PIB actualment són empreses que no tenen més de 10 anys de vida. Per tant, el que van crear és tot un procés de creació de nova empresa que sortia de la base del coneixement, que lògicament té un efecte tractor a tota la seva economia tradicional, però el procés va ser de creació de noves companyies. I aquest és el repte probablement que tenim en els propers 10 anys. Com afavorim d'alguna manera la capacitat de que generem nova empresa des d'aquesta perspectiva. I ara estem en un bon moment, torno a dir, tenim un gran estoc de coneixement, tenim un bon nivell, tenim un teixit de generació de coneixement molt potent, com som capaços de que això passi. I us vaig amb dues referències principals que s'estan desenvolupant amb aquelles polítiques petites d'incentius. No m'ho mireu gaire encara. La primera és com incorporem doctors a les nostres empreses, a les petites i mitjanes empreses. Quan mires qualsevol tipus d'aquests països en termes de més impacte innovador, tenen incorporacions de doctors en el seu teixit d'empresa d'entre els 40 i 50%, a Catalunya estem al 8%, només un 8% dels nostres doctors s'incorporen, i aquí el que hem desenvolupat és el que en diem doctorats industrials, en el qual el que fas és agafar algú de l'empresa que conjuntament amb qui dirigirà la tesi d'algú que fa el doctorat, doncs acabi definint dins del seu programa doctoral que la tesi final té que tenir a veure amb una millora en termes d'innovació i recerca del producte, del procés, de l'entorn, del mercat d'aquella empresa. I l'empresa el contracta laboralment. No inventem res, copiem. Això ha funcionat i molt a tot el món. De fet, en un any, perquè això vam fer una prova pilot fa 2 anys i ara ja és el primer any que funciona bé, hi ha 150
projectes funcionant a 120 empreses. Hi ha 120 pimes d'aquest país que no estaven incorporant a ningú, que amb un petit incentiu te l'incorporen. Per cert, això té coses interessants. Amb aquell debat a vegades que escoltem és que una petita empresa no sap com adreçar-se a la universitat, no sap quina porta trucar, no sap com anar. En el moment que tu incorpores algú que t'està fent el doctorat, que està relacionat en el seu grup, en el qual i el seu director de tesis és el pont també directe amb la universitat, més enllà de que la investigació que està fent l'està fent en el marc del desenvolupament d'aquella empresa. Això vol dir incorporar talent al nostre teixit. Però el més important probablement és aquesta, diguem-ne, segona fase en la qual per què, si ara tenim molt coneixement, tenim allò que us deia, poques startups en comparació a Israel, i com intentem una mica accelerar aquest procés. El nostre sistema ja ho sap fer. Les nostres universitats, centres de recerca, creen empreses, i això s'ha fet des de fa molts anys. Per tant, ho sabem fer. És només quins incentius hi poses perquè alguna cosa més passi. Després de parlar molt amb entorns, sobretot tant de Califòrnia com d'Israel, tots acaben tenint el mateix model i molts de vosaltres l'heu vist 1000 vegades. Però això no respon, no vull parlar del model, sinó ja d'un programa concret d'incentiu des del punt de vista del govern. En un moment molt inicial, és aquell moment en el qual algú en un grup de recerca, m'és igual, centre de recerca, universitat, doncs l'objectiu és ser el millor en recerca. No té cap sentit que li diguis a un professor vostè el que ha de fer és crear una empresa, escolti, ho faré si em dóna la gana, però no és aquest l'objectiu. L'objectiu és que em publiqui vostè a Nature. Dit això, tu pots tindre un entorn en el qual algun postdoc pensi i desenvolupi que alguna cosa és valoritzable. Bé, qui paga, qui carai paga dedicar algú a pensar si alguna idea sobre el que s'està recercant és valoritzable o es pot aproximar al mercat? El sector privat no s'arriscarà mai a anar tant d'hora. Per tant, ha de ser el sector públic. I aquí el que traiem és una convocatòria petita, és una convocatòria de subvenció. Això són 25.000 euros perquè algú de l'àmbit d'un grup de recerca, més algú associat més o menys amb idea d'emprenedoria, més algú sènior del sector empresarial al qual es desenvolupa la idea, pensin una mica una primera fase si hi ha una possibilitat de valoritzar alguna cosa, primeres iniciatives de protecció de coneixement. D'aquí ens anem a una segona fase. Això no té per què ser seqüencial, es pots entrar, depèn del moment que estiguis. Hi ha una segona convocatòria que hem obert que té a veure amb fer un prototip. Pot ser que jo ja tingui desenvolupat la valorització del que vull fer, però ningú m'entrarà si no explico i tinc un prototip real de que allò pot funcionar. Qui et paga el prototip? Cap privat. Te'l pot pagar la pròpia institució, però has de tindre molta musculatura per això. Per tant, en aquest cas, també és diner públic, fins a, aquí posa 100, però al final és fins a 150.000 euros per fer prototip. Aquí ja estàs en fase de crear ja la companyia. Aquí pots estar en fase, si et surt, de crear la companyia i anar a l'escalat industrial. En aquesta fase també és difícil que t'entri un inversor. I si t'entra un inversor, probablement et comprarà el prototip o et comprarà el coneixement. És difícil que vulgui entrar tant d'hora per, diguem-ne, per ser soci teu en un procés d'aquest tipus. I sabeu que aquí els inversors, bàsicament, estem parlant dels fons de capital risc, que aniran a buscar equity, per tant, no estem en aquesta fase. Llavors, aquí el que hem fet és no subvenció, sinó crèdit. El crèdit és un acord amb l'ICF, i em direu, bueno, però això ja existeix. Tu pots demanar un crèdit a l'ICF per començar a fer l'escalat industrial. L'únic que aportem és que el risc l'assumeix l'administració en aquesta convocatòria. La subvenció quina és? Doncs el crèdit és participat, però el risc l'assumeix l'administració. És a dir, si vostè fa fallida aquí, vostè no em retornarà els diners. I els assumiré des de l'administració, qui sigui seleccionat. Això sí que et permet probablement situar-te en un escalat al qual t'apropi ja molt al mercat i aquí sí que ja pots entrar en rondes d'inversions. De fet, pensem que un instrument d'aquest tipus pot ser com incentiu el que ens mogui el que ja està passant, però que ho acceleri, diguem-ne, molt més.
La veritat és que hem tancat, la primera convocatòria va sortir fa 2 mesos i l'hem tancat ara. En aquesta fase d'idea i de producte se'ns han presentat quasi 200 projectes de 50 institucions darrere. Quan us parlo de 50 institucions, si sumàvem les inicials, hi ha 12 universitats, 40 centres de recerca, per tant, se'ns ha presentat tothom en una primera fase. Haurem de veure si això és així linealment o és que tothom estava esperant a sortir, que també haurem de veure com evoluciona. I segur que quan ho mirem aquí hi ha de tot, però serà interessant i és molt interessant veure que en els resultats ho tenim molt distribuït, molt, i un pes molt industrial. És a dir, intuïtivament pensàvem que la majoria d'idees vindrien en el sector bio, només hi ha un 30%. Quan parlo del sector bio, parlo biotec. L'àmbit farma està fora de tot això, necessita molt més temps, molts més diners, és una altra història. Però en l'àmbit biotec podia passar, en l'àmbit salut en general és un 30%, i el 50% de tots els projectes estan a l'entorn de l'enginyeria. I quan vam mirar enginyeria, el lògic era pensar si era molt de l'àmbit TIC. Doncs no, és enginyeria en termes generals i molt transversals, des d'àmbit TIC a materials avançats, electrònica, a processos, tots els àmbits d'enginyeria estan molt presents i molt lligats, per tant, en el teixit industrial del país. És quelcom interessant. Us vaig acabant ja. Crec que aquest és el gran repte de les coses que sí podem fer. I vaig acabant amb una valoració més política, si voleu. De tots els països que hem anat aprenent, fins ara és tot el que tenim que podem fer. Miri, vostè té un bon sistema de recerca, governi bé el seu sistema de recerca, genera la capacitat i posi incentius en termes de diner públic, com us he dit una mica, que vostè atribueix. Però a més ha de fer unes quantes més coses, que és incentius fiscals. No tenim capacitat de fer-ho, com a Catalunya estic parlant, la regulació de les operacions de crèdit, no tenim capacitat normativa tampoc. Regulació dels mecanismes de capital risc i business angels, no tenim capacitat tampoc, ni de regulació laboral, ni tenim la transferència dels fons competitius de recerca, ni podem decidir sobre el sistema de governança, en aquest cas em refereixo a l'àmbit universitats, ni la regulació dels sectors estratègics, ni molt menys encara la presència d'institucions internacionals. I aquest és el debat que hem tingut amb alguna gent que col·laborem en termes d'això. Vostès han de prendre decisions com les que han pres i després una bateria de decisions en aquest sentit que no podem decidir. Us ho relaciono amb el segle XIX de cop, és a dir, no podem decidir però ho podria decidir l'estat espanyol, no passa res. No passa res. Ho dic en el segle XIX quan l'obsessió del catalanisme polític és no m'està funcionant com l'estat com a instrument, intento convèncer a l'Estat perquè faci les coses diferents. És a dir, l'estat espanyol sí té capacitat de prendre decisions en aquest sentit. Quin és el problema? Hi ha un problema de base, que el model és molt diferenciat. L'oportunitat que tenim a Catalunya en aquests moments d'incorporar-nos en un procés, jo crec, massiu, si féssim bé les coses de creació de companyies, es basa molt en la generació de coneixement. I aquest no és un model que ha volgut adoptar l'Estat. I això ja no és política, és disseny, en tot cas, de política. És a dir, l'exemple, si me'n vaig a lo concret, és fa 15 anys es va decidir aquí no tindre centres de recerca funcionaritzats. L'estat espanyol, els seus centres de recerca són amb funcionaris. No és una qüestió de color polític, és una qüestió de decisió, de disseny, diguem-ne, en termes d'administració, i és així. Per tant, no té un interès, i això hem estat parlant amb el Ministeri d'Economia i Competitivitat. No hi ha interès de posar incentius respecte a això. No hi ha cap tipus d'interès en això. Llavors, jo ho acabo una mica amb la relació que a vegades dic que podem definir que hi ha països vermells, grocs i blaus. I ho dic perquè quan parlem de vermells, ho dic una mica, penso en el sud d'Europa, el que ens ha passat en termes d'una crisi econòmica i social, nivells d'atur molt elevats. El dels nivells d'atur molt elevats és un problema, a més, endèmic de l'estat espanyol i de Catalunya, també. És a dir, i està molt a prop Grècia, però si ens mirem Portugal i Itàlia no té uns nivells d'atur com els que tenim nosaltres, però això donaria per
per una altra aproximació. Una dependència molt forta de demanda interna, fort endeutament i economia basada en sectors amb poc valor afegit. I això representa bastant el sud d'Europa. Els emergents, dic grocs, quan parlem de països emergents estic pensant més, i això està passant molt a Llatinoamèrica, no tot arreu, però hi ha molts països a Llatinoamèrica que estan tenint forts creixements com els que hem tingut nosaltres els últims 10 anys. Són forts creixements molt basats en increment de l'endeutament, injecció molt forta de despesa pública o d'inversió pública relacionada amb la construcció. I això ens està anant molt bé per sobreviure a algun dels sectors de construcció d'empresa catalana, fantàstic, que poden sortir a fora, però estan creixent. Si no fan res, probablement poden col·lapsar igualment, i no dic que no hi hagi el debat de si ho estan fent o no, que sí que hi és el debat en molts d'ells, però això passa. I després parlo intuïtivament de països blaus, diem màxim 10 milions d'habitants, democràcies consolidades, hi ha un triangle de confiança fort entre l'Estat, les persones i la societat civil organitzada, valors civils, ètica i moral, riqueses sostenibles i equitat en les mateixes, països rics amb un nivell important d'equitat, sistemes d'educació i d'educació superior d'alta qualitat, recerca de frontera i, per tant, economies amb un grau o un percentatge important de coneixement o indústria amb un percentatge important de coneixement. Crec que aquest és el repte que tenim com a país i l'última és la provocació més política. Catalunya som 7 milions d'habitants, tenim tradició democràtica, una societat civil activa, valors cívics del catalanisme polític, tenim un bon sistema d'educació, un bon sistema d'educació superior també, hem dit un alt nivell en recerca i una base industrial en el país, i una base important en tradició industrial. Què és el que ens falta? Hem d'evolucionar, jo crec, amb nous models de participació democràtica. Aquí tenim molt per córrer encara. El nivell de confiança ciutadà, societat civil, administració és molt, molt, molt millorable. El concepte de valors com meritocràcia i de més, o la cultura, sobretot, algú deia abans, d'avaluació en conseqüències en tots els àmbits de la societat, i, per tant, pensar si podem ser una economia del coneixement i mancances, lògicament, no som estat. No he fet cap aproximació encara identitària ni política, estic dient tenim limitacions pel fet de no ser un estat. I, per tant, crec que el repte en termes finals és si podem o no ser un dels països blaus del món. Jo crec que el país té potencial de ser-ho, està molt lluny de ser-ho, però té el potencial, almenys, de ser-ho. Podem tenir projecte a 10 anys vista. Jo, a vegades, en algunes discussions amb l'entorn d'alguns companys en política a Madrid, jo sempre acabo fent la reflexió de que Catalunya, com a projecte, no hi entro en un procés identitari, sinó com a projecte col·lectiu, per la seva base industrial, per la generació de recerca, per l'oportunitat en la qual estem, en els propers 10 anys, si ho fes molt, molt, molt bé, es pot aproximar una cosa similar a Dinamarca o Finlàndia, es pot aproximar a ser un país ric en el sud d'Europa. Es pot aproximar, si ho fem molt bé. I ja veurem. Però mai, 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 mai serem Alemanya. Per demografia és impossible, no? Som 7 milions d'habitants. Podem ser una cosa com Dinamarca, però no serem mai una cosa com Alemanya. La pregunta a vegades que em faig en discussions a Madrid és si hi ha algú que m'expliqui que hi ha un projecte a 10 anys vista de l'estat espanyol per ser Alemanya. I això ja no és política identitària. És a dir, hi ha un projecte per en 10 anys ser Alemanya o aproximar-nos. Aquest és el debat que crec que hauria de ser interessant i que començaria per prendre decisions en l'àmbit de recerca que aquí vam prendre fa 15 anys. I això no descarta que haurien de prendre a l'estat espanyol decisions d'aquest tipus perquè en algun moment s'hauran de prendre, ni que sigui tard i malament. I una mica el desig és probablement, us deia a l'inici, la revolució industrial ens va portar a la renaixença del catalanisme polític, amb allò que, sembla que deia el Xavier també, de la teoria d'evolució, l'evolució fa que probablement la incorporació de la revolució del coneixement ens ha fet també que estiguem en una mena de revolució col·lectiva. És curiós que estigui, és poc rigorós el que dic, però que és paral·lel. I la Renaixença també va sortir com la necessitat d'aquells industrials que tenien
de no tindre un instrument prou potent per relacionar-se amb el món. Probablement, si ens incorporem en el procés de revolució del coneixement, el nou instrument sigui ser un estat. Veurem si és independent o no, però com a mínim ser un estat i tindre les capacitats necessàries perquè tot aquest procés s'esdevingui en termes col·lectius com a creixement o progrés econòmic i social del nostre país. Per això, perdoneu, us he fet el salt des de la ciència a quin és l'impacte real en el benestar de les persones o en el bé comú de les persones en una comunitat com la nostra. I ja és molt tard, anem a dinar. Gràcies.